fem un debat ampli sobre el destí que hauria d'estar orientat a recuperar també la memòria de la Rambla. Gràcies. Molt bé, gràcies. S'accepta el prec, per tant. El punt número 10, un altre prec, en aquest cas del grup del Partit Socialista. Gràcies, presidenta. El nostre prec és perquè el govern presenti procés participatiu del PAT i bases per l'elaboració del mateix. Mitjançant el següent prec, volem demanar al govern del districte de Ciutat Vella que presenti en el proper plenari el document de bases per l'elaboració del PAT de Ciutat Vella 2015-2019 i un procés de participació ciutadana pel seu debat, acord i aprovació. D'una banda, volem el compromís del govern d'iniciar el procés per l'elaboració del programa d'actuació del districte, el més aviat possible i amb tota la informació possible. Aquest ha de ser un full de ruta per tot el mandat i cal que el procés per la seva elaboració no es retardi. D'altra banda, volem conèixer i valorar el procés participatiu que es contempla fer per la seva elaboració amb la intenció de que sigui consensuat, que vegi per garantir la qualitat en la informació, la deliberació i la negociació i la participació de tota la ciutadania, entitats, col·lectius i forces polítiques, i sobretot que contempli el mecanisme d'avaluació i seguiment necessaris. Gràcies. Molt bé, gràcies. Per part del govern, té la paraula, consellera. Sí. Aprovem aquest prec presentat pel grup municipal del PSC. Estem preparant des de la regidoria de participació un treball amb un procés de participació ciutadana consensuat per garantir la qualitat en la informació i participació de tota la ciutadania i seguiment, així com la transparència. Molt bé, moltes gràcies, consellera. Gràcies per l'acceptació del prec. Molt bé. Aquí hi havia dues sol·licituds de paraula per part del públic. La senyora Maria Dolors Font. Està a la sala? Sí. És que el senyor se n'ha anat ara un momentet. Tenim un altre micro, sisplau. Ah, molt bé. Té un minut, recordi. Sí, no, clar. Perdoni. Necessitem el micro en aquella senyora, sisplau. Gràcies. Sí? M'escolteu? No. Sí. No. Sí. Ara? Sí, bé. Un minut. He sentit que el Raval ha de ser meravellós, ha de ser fantàstic, s'ha de cuidar les famílies i els infants. Espero, prego, que això ho porteu a terme i sigui veritat. Per altra banda, també prego que per fer seriós això, la consellera, quan ha dit que s'ha perseguit els lloguers turístics sense llicència... Ha de parlar del punt concret, eh? Sí, bé. És que vaig amb aquest tema. La participació nostra és en què per què no ha parlat de que s'ha trencat el precinte d'un fumadero de marihuana del carrer de Notariat quan hi ha tres escoles al rededor i això és un tema que no s'ajusta en aquest cas. Tindrà altres oportunitats per parlar d'això. No hi ha cap més. Llavors, que per favor escoltin els ciutadans perquè s'han fet cartes, s'han fet moltes coses. Senyora regidora, escolti el poble. Gràcies. Perquè ha de ser molt maco el Raval, però respirant malament. Després del plenari li responem. Sí, ha dit que s'accepta. Sí, que s'accepta. Molt bé, després hi havia una altra intervenció en aquest punt per part de l'Agnès Rodríguez. Agnès Rodríguez és a la sala. No hi és? Doncs... Molt bé, doncs s'accepta el prec de número 10. L'últim prec, proposta del grup de Convergència, té la paraula el conseller. Sí, gràcies, presidenta. Miri, us proposarem un prec que estem convençuts que ens el valoreu favorablement, ja ho veureu. Us parlem de les taules de prevenció, taules de prevenció i seguretat. Aquestes taules de prevenció i seguretat són òrgans de participació que ja venen de governs anteriors, venen de fa anys, ja en governs presidits pel Partit dels Socialistes,
es van començar aquestes taules de prevenció i seguretat a funcionar. És un òrgan participatiu en el qual hi participen tant associacions com eixos, com qualsevol comerciant o persona a títol individual que així manifesti la seva voluntat de voler participar. També hi són integrats els funcionaris que es cuiden de la prevenció, Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra també, i tots els grups polítics de l'oposició inclús. Això va ser introduït en el darrer mandat, poguent participar, i van poder participar tots els grups de l'oposició també. És d'aquesta manera doncs, que us proposem el següent prec: que el govern del districte convoqui les taules de seguretat dels quatre districtes, una taula per cada districte, i que aquestes se celebrin en els propers 30 dies. Una taula per cada barri, perdó. Moltes gràcies. Per part del govern té la paraula, conseller. Bé, lamento frustrar la seva aspiració. El que farem serà rebutjar aquest prec. L'any 2014 l'anterior govern municipal va convocar dues reunions de la taula de seguretat per cadascun dels barris del districte i el 2015 se n'ha convocat una. L'actual govern de Ciutat Vella rebutja aquest prec, tot i que manifestem que volem seguir convocant aquestes taules, però també volem reformular-les, volem pensar-les bé, volem que les taules es promogui el principi de corresponsabilitat en matèria de seguretat i implicar-hi la totalitat dels agents que treballen juntament amb Mossos, Guàrdia Urbana, etc., per garantir-la i aconseguir la convivència als nostres barris. Per tant, convocarem les taules, convocarem les quatre taules, una a cada barri, quan les hagin treballat amb els tècnics del districte, amb la Guàrdia Urbana, amb els treballadors municipals que calguin, també per afrontar-les des de la perspectiva social, comunitària i de gestió dels barris. La seguretat entenem que no és només una qüestió policial i la volem afrontar d'una manera més àmplia. Molt bé, gràcies. Entenem doncs que d'alguna manera sí que ens l'estimen pertinent, no així doncs aquests 30 dies que els demanem de convocar-ho, tampoc els hi parlem de periodicitat. Vostè ha citat unes dates en què va ser impulsada aquesta taula. Vull dir, entendríem doncs que sí que ens la valoren positivament, no així endegar-la abans de 30 dies. Sí, insisteixo que les volem convocar i que les convocarem quan tinguem ben pensat com les volem afrontar. Molt bé, gràcies. Hi havia una petició de paraula. La senyora Maria Dolors Font també vol intervenir sobre aquest punt. Prego que amb la seguretat s'inclogui els comaderos de... Molt bé, perfecte. Que molesten i contaminen. Molt bé, gràcies. Doncs no acceptant aquest prec, passem a l'apartat de preguntes per part del grup de Ciutadans. Sí, bueno, la meva pregunta ja va relacionada una mica amb el que hem parlat en l'informe del cas Baluar. Perdó, aquí hi ha una... Vam acordar a la Junta de Portaveus que juntàvem la 12 amb la 14, perquè sí, era el mateix tema. Sí, teníem dos minuts cadascú. Sí, acumulàvem el temps, però en tot cas la 14, com que és presentada pel Partit Socialista, li donaré la paraula també en tant que proposants. D'acord? Vale. Perdoni, continuï. No. Només saber preguntar en quina situació es troba la reubicació. Ha dit anteriorment que ens ho explicaria aquí i jo només volia aquesta pregunta. Jo sé d'alguns grups parlar del ple que no els hi fa molta gràcia perquè diuen que ja està tot molt mastegat i tal, però encara hi ha gent, veïns i veïnes, que estan preocupats i que no coneixen molt bé el cas, i amb aquest nou govern volien saber una miqueta més sobre... Gràcies. Per part del Partit Socialista. Moltes gràcies, senyora presidenta. Començaré per fer la pregunta. Volem saber quina és la postura del govern respecte al projecte de trasllat del Centre d'Atenció Sociosanitària de la Sala Baluar i quines accions té prevista realitzar. Com a grup socialista considerem que totes les accions relacionades amb el pla de drogues haurien de ser consensuades i treballar amb tothom. No es té que fer bandera, o en tot cas, si es fa bandera, té que ser d'una unitat contra les drogues.
y para afrontar el problema. Es todo, presidenta. Molt bé, gracias. Per part del govern. Consellera. Bueno, aquí tranquilitzar també. Nosaltres, com a la nostra posició, plantegem que segueix plenament vigent els plans que hi havien respecte al cas Baluart, que això ve d'un acord entre la Generalitat, Ajuntament, Diputació, on estan participant múltiples equipaments sanitaris, l'Institut Català de Salut, el Consorci de Salut Mar, Sant Joan de Déu, l'Agència de Salut Pública. Nosaltres és una feina que porta molts anys i que volem defensar. Es va presentar el pla al mes de gener i aquest és tot un pla de reordenació dels serveis de salut de Ciutat Vella que no podem sinó valorar molt positivament. Es preveu augmentar 1.500 metres quadrats els equipaments de salut del districte i això implica reubicar, bueno, ho recordo perquè tot i que no hi ha grans novetats, però es pretén reubicar 7 equipaments sanitaris, el centre d'urgències d'atenció primària, el cas Baluart, que és el més, diguéssim, polèmic, però és un procés que mou moltes peces. La unitat de malalties de transmissió sexual, la unitat de medicina tropical i salut internacional, amb la qual cosa es consolida a Ciutat Vella un servei de referència de ciutat, i això considerem molt positivament, la unitat de tuberculosi, i els centres de salut mental d'adults i de joves i nens. Per tant, és una operació que no podem sinó valorar positivament. Això es donarà endavant i en termes de tractament d'addiccions això vol dir que s'unifiquen 3 centres de drogues, que és el SAPS, el Baluart i l'Espot de Sant Honorat, en un de sol i que s'ubiquen en un entorn sanitari millorant les condicions. Hem de recordar que, recordem que Baluart es va obrir provisionalment el 2005 i ha sigut provisional fins ara, o sigui... S'acaba el temps. Vale, doncs ja està, em salto, calendari... A l'octubre-novembre es preveu redactar el projecte bàsic, al desembre-gener redactar el projecte executiu, al febrer-març l'aprovació tècnica, fins al juny l'aprovació administrativa de licitació, inici d'obres juliol i primer trimestre del 2017 equipar i obrir a Baluart. També ens hem reunit amb l'Associació de Veïns, amb la qual ens hem reunit no només nosaltres, sinó també l'Agència de Salut Pública, diferents representants, amb els veïns del teatre i estem totalment oberts a seguir donant informació no només nosaltres sinó també salut. Gràcies. Volen afegir alguna cosa? No. Per part de Ciutadans no, per part del Partit Socialista. Sí, miri, agraeixo la resposta, tot i que evidentment tenim algun petit punt. Sobretot, no ens ha explicat si la política d'aquest nou govern serà consensuar les polítiques de drogues com es feia. En el cas que parlem del trasllat de la sala Baluart, no es va consensuar amb l'anterior mandat. Van trencar el consens que havia sigut tradició sobre el pla de drogues que venia estant a Barcelona com un eix bàsic. I ara la pregunta és, vostès retornaran al consens? Molt bé. No té temps per respondre. Aquí també hi havia la senyora Font que havia demanat sobre aquest tema. Sí, que el país és el carrer Guàrdia i Coràlia bastant tip de merda. I quan va estar la regidora amb algú més per allà, hi havia pocs veïns en la reunió perquè tots són pisos turístics, legals o il·legals, discoteques i merder. I ara, més merder que ara, amb els narcosales, els pocs que viuen allà estan una mica tips i cuits. Molt bé, molt amable, gràcies. A veure què hi fareu. No ho necessito. Passem doncs ara a la pregunta número 13 per part del Partit Popular. Consellera. Gràcies, senyora presidenta. La pregunta és molt directa. ¿Qué medidas va a tomar el distrito de Ciutat Vella para frenar la venta ambulante ilegal o top manta? ¿Y qué medidas va a tomar para potenciar y dinamizar el comercio ilegal de nuestro distrito? Molt bé. Té la paraula el govern, el conseller Rabassa. La presència de la venda ambulant informal als carrers de Ciutat Vella no és nou. És un fenomen desgraciadament habitual que té algunes puntes amb més presència coincidint en els mesos de més afluència turística i activitat comercial. Des d'un primer moment, el govern municipal d'aquest districte ha encarat el problema, entenent-lo com la conseqüència de les situacions de vulnerabilitat i precarietat vital dels col·lectius diversos que la duen a terme. I paral·lelament, des de l'estiu, ha reforçat la presència policial a la Rambla i als eixos comercials perquè el comerç tradicional no se senti perjudicat.
El nostre objectiu és acabar amb la precarietat i no amb la precarietat que aboca aquestes persones a buscar-se la vida d'aquestes maneres. Des del mes de juny s'han dut a terme diverses reunions amb els implicats, inclosos els comerciants, que han expressat sovint la seva preocupació. L'àrea de drets socials porta el lideratge de l'estratègia d'inclusió per a les persones que exerceixen la venda ambulant a Barcelona i les mesures que es prenguin des del districte sempre seran coordinades amb aquesta àrea. Així mateix, la voluntat del districte és potenciar de forma activa la promoció econòmica en un sentit ampli, bàsicament focalitzant la nostra acció sobre el petit comerç i el comerç de proximitat, incorporant aspectes de l'economia cooperativa sempre buscant la complicitat del teixit comercial tradicional del districte. Volem tirar endavant un pla de promoció econòmica amb visió de continuïtat que confiem que es vegi reflectit en el pressupost del 2016. Molt bé, gràcies per part del Partit Popular. Mire, conseller, dejar crecer el top manta y mantener el comercio tradicional y comercial y legal de Ciudad Vella son incompatibles. Todo el puerto, el Pla de Palau, la Rambla, la Plaza de Cataluña, la calle Pelayo es una gran superficie comercial ilegal, no informal, ilegal. Tenemos el problema de que son mafias esclavistas, que son competencia desleal hacia el comercio legal, que crea empleo, que paga tasas e impuestos de donde salen políticas sociales, que paga alquileres. Lo que venden esas personas son imitaciones fabricadas con mano de obra en condiciones precarias de esclavismo en sus países de origen. Y ahora, gracias a las alas que les han dado ustedes, tenemos el problema de la violencia. Agreden a la Guardia Urbana y la Guardia Urbana se siente desprotegida por ustedes. Me van a contestar una pregunta y va dirigida a la regidora de este distrito. ¿Es cierto, señora Pin, que entre el día 8 y el 9 de septiembre la Guardia Urbana iba a desalojar al top manta del Pla de Palau y estaba usted con dos personas más sentadas en un banco con una cámara con la intención de grabar la actuación de la Guardia Urbana? ¿Es usted la de la foto y las otras dos personas? Una de ellas es del equipo de gobierno del Ayuntamiento de Barcelona y la otra es Jesús Rodríguez, guionista del documental Ciutat Morta. ¿Qué pretendían hacer? ¿Una encerrona? Creo que necesitamos una explicación a todo esto, por favor. Nos gustaría tenerla ahora. Molt bé, gràcies. Per part del senyor del govern, conseller Rabassa. Té 30 segons. Lamento no haver vist les fotos i per tant no puc contestar-li, en tot cas. Només dir-li que ens sap greu que la visió que sempre tenim sobre aquest problema és la visió de la seguretat i emprar paraules com tan terribles, no? com màfies esclavistes i parlar de com ha parlat abans, de camps de batalla, etc., presentant una Ciutat Vella que, sens dubte, hi ha moments en els que hi ha hagut conflictes, és cert, i no els volem amagar i no els amaguem, però la manera de solucionar-los no és una altra manera que traient aquestes persones de la precarietat en la que estan abocats. Gràcies. No hi ha temps. L'última pregunta del Consell Plenari, que és per part del grup de Convergència i Unió. Té la paraula, consellera. Sí, gràcies, presidenta. La pregunta és molt concreta. Quines accions ha dut a terme el govern per evitar la construcció de l'hotel Rec Comtal, tal com van prometre en campanya electoral? La resposta per part de la regidora del govern. Sí, molt ràpidament, celebrant la pregunta, també ens preguntem aquests últims 4 anys quines accions va emprendre el govern de Convergència i Unió per revisar la construcció, per evitar la construcció de l'hotel Rec Comtal, sobretot per garantir que la modificació del pla del PERI havia estat adient per poder concedir aquesta llicència. I celebrem també la pregunta, sobretot després que el govern de Convergència i Unió aprovés un pla d'usos que permetia la barra lliure hotelera en tot el que és l'anell del districte. Dit això, i reitero el que he comentat abans, en tant que l'Associació de Veïns del Casc Antic va presentar una queixa a la Síndica de Greuges de Barcelona i també com a voluntat de govern, en aquesta queixa hi havia l'informe jurídic sobre la vulneració de la legalitat en la modificació del PERI del 2007, i amb aquest escrit la Síndica en requereix a l'Ajuntament que fem la revisió d'ofici de la modificació del PERI i la suspensió cautelar de les obres de l'hotel. Estem fent aquesta revisió i per tant aquestes són les mesures que nosaltres hem emprès, només arribar de motu propi, però també sobretot per la denúncia que havien fet els veïns i veïnes de Casc Antic a la Síndica de Greuges. El que sí que des d'aquí lamentar que la revisió d'aquest informe no va tan ràpid com creiem que hauria, com ens agradaria que hi anés, i que per una altra banda hem anat inspeccionant les obres
en base a las denuncias de los veïns, pero no hem trobat las irregularidades que nos permitiesen aturarlas. Molt bé, gràcies, regidora. Consellera? Sí, revisió d'ofici, perfecte. Quan tinguin la resolució estarem encantats de sentir-los com ens donen les explicacions en aquest plenari. Si hi ha hagut algun procediment, perquè recordem que aquest peri el van aprovar, a la regidora no li agradarà que li digui que vostès el van aprovar perquè Iniciativa estava en el govern el 2007 amb els socialistes, per tant el van aprovar, estarem encantats de que en aquest plenari ens expliquin si va haver-hi alguna irregularitat en aquest, quan tinguin la resolució de la revisió d'ofici. Vostè em preguntava què vam fer nosaltres. Què vam fer? Nosaltres ens trobem aquest projecte, s'aprova el 2007, i ens el trobem sobre la taula, perquè té 4 anys per executar-se, ens el trobem sobre la taula. I què fem? El que no fem és mentir. Nosaltres no diem que es pot aturar l'hotel, perquè l'hotel no es pot aturar. Vostè sap que hi ha una legalitat i la llicència donada, no es pot retirar aquesta llicència. Perquè llavors ens trobem, com per exemple amb el que ens hem trobat avui, ens hem trobat que hi ha 30 recursos admesos a tràmit pel Tribunal de Justícia de Catalunya contra la suspensió indiscriminada de llicències d'allotjament turístic. Al final, aquests recursos, si tiren endavant, ens trobarem amb unes, s'hauran de pagar unes indemnitzacions milionàries que al final no els pagarà vostè, els pagaran els ciutadans, els veïns i veïnes de Ciutat Vella i de tot Barcelona. Per tant, aquestes improvisacions, quan es governa, no es poden dur a terme. S'ha de tenir sentit de responsabilitat. I és el que vam assumir nosaltres quan vam governar. Gràcies. Gràcies, consellera. No, molt ràpidament respecte a aquesta... Aquestes demandes que hi ha hagut al jutjat, nosaltres estem molt tranquils amb la suspensió de llicències, amb la suspensió cautelar. De fet, pensem que era una mesura que calia per posar ordre a un model turístic completament fora del control. Jo no recordo en cap moment que des que estem al govern haguem dit anunciar que aturarem l'hotel, sinó dir que revisarem justament l'expedient per comprovar la seva adequació. Sí que és veritat que ens preocupa la construcció d'aquest hotel, que no només pel procediment amb el que s'ha arribat fins aquí en el cas sobretot de Núñez i Navarro, sinó també per l'impacte que pot tenir al barri. Molt bé, gràcies. Aquí hi ha una petició per part del públic. La Maria Mas és a la sala. Gent ha marxat. La veritat és que el PSC que parli del passatge Sant Benet i de la qüestió de tramitació del pla urbanístic, que són ells que van donar la llicència al lladre Núñez de Navarro, al corrupte Núñez de Navarro, em sembla ja, vull dir que o somio o no sé què m'he pres. Ja em direu per on passarà el passatge Sant Benet, tal com està la volumetria i les dimensions de l'hotel que s'està construint. I després en la pregunta aquesta del grup municipal de Siu, encara al·lucino més, que ara vinguin a parlar de l'hotel quan vosaltres estava caducada la llicència que tenia el Núñez de Navarro i ens veu muntar un ciri en allà, que veu venir tots els tècnics. Gràcies. A veure, jo penso continuar, ho sento. Vosaltres m'heu avorrit tota l'estona i jo continuo. No. Sisplau. Ja recorda tenir un minut i tothom ho ha complert molt bé. Moltes gràcies. Passem a l'apartat. Sisplau. Passem a la... Per favor. Sisplau, se li ha retirat la paraula perquè no té temps. Gràcies. Passem a la declaració institucional presentada per el grup de Barcelona en Comú. Que seran, bueno, les declaracions institucionals necessiten 2/3 del plenari, per tant ha estat així, i per part del grup de Barcelona en Comú faran la lectura de la declaració. Endavant. Sí, dic que ens fa... Bueno, que sentim que és una declaració especialment emotiva i que arriba tard i que és insuficient després del dolor causat, però que ens pensàvem que era necessària. És molt curta. El 5 d'octubre ha fet 2 anys de la mort de Juan Andrés Benítez. Sense que s'hagin aclarit les causes, el Consell Plenari de Ciutat Vella
transmet el condol a la família i als seus amics i amigues i declara que treballarà per dignificar la seva memòria i mantenir-la també. Sabem que és curta, però pensàvem que era una declaració necessària. Molt bé, moltes gràcies. Per part del públic també hi ha una paraula sol·licitada. El senyor Gerardo Ariza. Recordar que té un minut, sisplau. Sí, supongo que después de la gente que se ha ido, 15 segundos me regalaréis. Quiero comenzar leyendo un mensaje esta misma mañana de Regina Benítez, la hermana de Juan Andrés Benítez. Muchas gracias, ya han pasado 2 años de la muerte brutal de mi hermano y ellos aún en la calle. No confío en que haya justicia, aunque no pierdo la esperanza. Es muy triste. Se entenderá que a pesar de que los familiares y amigos de Juan Andrés agradecemos el gesto simbólico, nos parece insuficiente si miramos este mensaje que se puede leer paseando por Barcelona y teniendo que volvérselo a recordar a quienes bajo su mandato se puso esta placa. A Sonia Rescalvo Zafra, que va a morir brutalmente asesinada el 6 de octubre de 1991 en aquesta glorieta y por un grupo de neonazis a causa de la sede de identidad de género y más abajo se lee: la ciudad de Barcelona condena este crimen y repucha cual sea la titulación que denude al dret recollís a la Declaración Universal del Derecho Humano. El diccionario Pompeu Fabra define la palabra rebulla como no aceptar una cosa porque aún la considera de mala cualidad, indigna de ser aceptada, repudiar. Es por ello que desde la campaña Justicia Juan Andrés, vinculada bajo la perspectiva de los derechos humanos, que nace con la intención pacífica de que se haga justicia, no podemos dejar de solidarizarnos con todos aquellos casos de vulneración de derechos humanos y concretamente con lo que afecta directamente al colectivo LGTB, a este barrio del que Java era vecino, Juan Andrés era vecino. Gracias. El acoso policial a las prostitutas denunciado por putas indignadas con valentía y dignidad como contundente muestra de lucha feminista y anticapitalista. El acoso policial de inmigrantes y vendedores ambulantes defendidos por el espacio de inmigrantes del Raval, tanque en el CIES o la red de Tras la Manta. Desde aquí nuestro sentido pésame a los familiares y amigos de Mor. La presión sobre los vecinos del turismo y sector hotelero, como denunciado, está siendo denunciado mediante la movilización vecinal de Ciudad Bella, Barceloneta, Gòtic, Casc Antic y Raval. Al mismo tiempo, desde la campaña Justicia Juan Andrés, queremos recordar que este gesto simbólico no se dio tras la muerte de Juan Andrés por parte de la regidora como equipo regidor del gobierno del distrito, por lo que exigimos la destitución de Merceón como presidenta del Consejo de Distrito, para lo que os pedimos a todos que firméis la petición popular que hemos iniciado. Por último, tender la mano al diálogo de todos los agentes sociales implicados en la seguridad ciudadana para hacer posible que Juan Andrés sea el último vecino que pierda su vida y conseguir que en Barcelona se acabe la brutalidad y la impunidad policial. Por Juan Andrés, gracias por las condolencias, pero exigimos justicia. Gracias. Amb aquesta declaració institucional donem per finalitzat el Consell Plenari Ordinari d'avui. Tal com s'havia... Tal com s'havia previst, també hi ha la possibilitat que alguns veïns i veïnes puguin intervenir al final del ple també amb un minut per intervenció. En aquest cas hi ha 3 paraules demanades. El senyor Francisco Calvo. Està a la sala? Ah, perdó. Té un minut. Ilusiones, necesidades y conflictos. Gritos. Aunque no creas, tu grito puede ser escuchado. Grita. Plaza de la Garduña. No volem habitatges privats. Aquesta plaça és un espai públic. L'arquitecta Carmen Pinós expuso ja en el 2008 sus ideas sobre la plaza, el mercado, la escuela más sana y las viviendas. Sus ideas son muy respetables, pero creo que se ha equivocado a colocar su proyecto de vivienda 64 en esta plaza, ya que ocupará mucho volumen. En su distribución se come parte de la plaza materialmente. Además, las viviendas deben ser para los vecinos y vecinas a precios asequibles. Vivienda pública. No volen habitatges privats. Aquesta plaça és un espai públic. Hasta 12 veces gritan las pancartas y seguirían gritando. Otros gritos resuenan en Lancaster 24, vivienda pública en Guardia 15-17, más gritos en Riereta, Can 60, ilusiones y necesidades de los vecinos. En la finca San Pau, San Ramón, Mar Marsella, comprada por el ayuntamiento en el mandato del alcalde Xavier Trías, siendo la regidora la Mercè Ons. Ilusiones perdidas, el Magdalena. Hauria d'acabar, sisplau. Magdalena 13-15, interrogantes, Jardín Joaquín Costa 22, La Palla 15-19, Princesa 21, que puede comprar el ayuntamiento. Gracias.
tindrà altres Hospital possibilitats. Hospital 95, Ferran 34, Carmen 14, Cardenal Castanya 8, Baños si us Nuevo... Sisplau, tindrà altres oportunitats per poder no, no, explicar. No, no, és que estoy en mi minuto. No, no, ja ha acabat el minuto. Comerciales, equipamientos, la seca... Ja està, gràcies. Una altra intervenció a càrrec de la senyora Sílvia Torres. Està a la sala. A la, sí. La senyora, molt bé. Molt bé. Gràcies. La senyora Sílvia Torres és a la sala? No hi és. I la senyora Montserrat Alàs? Tampoc és a la sala? Doncs ara sí, donaríem per finalitzada aquesta sessió. Moltes gràcies a tothom.